Sí, d'aquí, bueno, he contat aquest parat de festes, no? Crec que venim a una dinàmica molt bona, molt positiva, amb molta confiança, com has dit tu, no? Jugant bé a bàsquet, que és l'objectiu que teníem, no? Però, bueno, crec que hem de ser conscients que encara en queda molt per millorar, no? Però, bueno, mica en mica, doncs, ho anem fent els entrenaments i cada cop es veu millor els partits. Sí, és una cosa que parlàvem al principi de temporada, no? Quan vam començar una mica malament, no? Que ja ho dèiem, que crec que tenim un equip molt bo, no? Que el que necessitàvem era treball, no? Temps de conèixer-nos tots, no? I bueno, com he dit, cada cop ens anem coneixent més, cada cop els nous tenen clar els sistemes, la idea d'en Carles, la idea de l'equip, no? Que al final aquí el que volem és jugar bé, guanyar partits, però sobretot jugant bé a bàsquet, no? I doncs crec que cada cop ho anem entenent millor, no? I es va notant a la pista i sobretot perquè venen les victòries. Sí, bueno, crec que, com vas dir tu, no? I ho vaig dir jo, al principi de temporada em va costar una mica, no? Al final és complicat, no? De vindre de la selecció i vindre directament ja a la dinàmica d'aquí del primer equip, no? Però bueno, crec que ja estic molt bé, tant físicament com mentalment, no? Crec que ara doncs, l'equip em necessita tant de 3 com de 4, no? I crec que si l'equip ho necessita, doncs és el que tinc que fer, no? Intentar ajudar l'equip a guanyar partits, no? I em sento bastant bé, la veritat. Bueno, crec que cada cop la CB està sent més complicada, no? El clar exemple va ser el de l'any passat, no? Com va baixar l'Andorra. Però crec que cada cop la Lliga està molt apretada, tant a dalt com a baix, no? I a la zona mitja, doncs crec que és molt important sumar victòries, sobretot sumar victòries a casa, que és lo primordial. Bueno, crec que tenim l'experiència, no? Dels dos últims anys que han vingut aquí a l'últim equip de la Lliga i ens han guanyat, no? Doncs crec que hem d'estar molt concentrats perquè al final el Betis té molt bons jugadors, no? Que vagin últims, tenen jugadors perillosos com pot ser en Xenon Evans, no? Que pot fer molt de mal, doncs crec que tenim que sortir molt concentrats, no? Molt conscients de que tenim que anar per la victòria des del primer moment i deixar clar al Betis que volem guanyar i sobre aquí a casa amb la nostra gent no se'ns pot escapar.